A voltes, en llevar-se, l'home sol sent fred al cor. Una dent que el mossega a causa de no haver sota el llençol durant la nit, un cos per a la brega. I es mou feixuc, amb la recança oberta d'abandonar un lligam que desconeix. I mira el llit de nou i empal·lideix, veient la companyia deserta. Viu amb el pensament a la trencat, com si tot l'univers mudés de ruta i no trobés una esfera segura. I va tot sol, i sent nosa al costat. Algú que en el flanc dret se li detura, fent-li present la seva vida eixuta.